Hola a tots i a totes, benvinguts a bord del RAIDS 280 en el 62è dia de la Vendée Globe. Bé, com veieu, respecte a ahir, hi ha una gran diferència i és que hem guanyat quasi 1.300 llocs i és que ahir anàvem amb 5.500 més o menys i avui anem 4.200. I, bueno, m'agradaria, sobretot, abans de començar el vídeo, donar-vos les gràcies per tot el suport que estic tenint aquí en el canal i us agrairia molt que deixéssiu un like i que paguéssiu una bona subscripció al canal, que no costa res, està aquí baix, que a mi m'ajudeu moltíssim i veig que de veritat, ostres, esteu allà, esteu actius i bé, us nota l'escalf. Bueno, avui veiem el raig aquí que navega amb 20 nosets de vent a 19,4 i va al 95 respecte al vent. I bé, avui en el vídeo veurem sobretot com afrontar aquests últims 6-7 dies i per què estem fent el que estem fent, ja que en el vídeo d'ahir us vaig explicar què havíem fet durant aquests Nadals i tal, des del passar el Cap d'Hornos fins a arribar a l'Equador, inclús 2 dies més o 3, que és el que portem ara a l'hemisferi nord. I avui us explicaré exactament quin és el meu plan més o menys per arribar a les Sables d'Olong veient la meteo que hi ha actualment. Bé, comencem. Primer de tot, cal destacar que els pro players com el Yourmam, com el Topper, etc., els hi hem retallat, ja que el Yourmam, per exemple, ens portava unes 9 horetes i el Topen ens portava 6 i avui tenim el Topen a l'alçada de les nostres 4 hores i mitja i el Yourmam a l'alçada de les nostres 5 hores i mitja, que en veritat són menys perquè us vaig dir ahir, ja que si tot aquest tros el baixem aquí, realment els tenim a unes 3, 2 hores i mitja, 3 hores i mitja, o sigui que estem allà. Bé, per què hem guanyat tantes posicions aquesta nit? És molt fàcil. Perquè mentre tots aquests queien, jo m'he dedicat a orçar una miqueta més i no he caigut tant. I què passa? Al estar més a l'est que la resta de la flota, això fa que m'apropi més ràpid a l'arribada, a les Sables d'Olong, que està aquí dalt. I, bueno, això ens ha fet guanyar unes posicions. Ara tocarà caure degut a que anem a buscar aquí dalt, actualitzem això, anem a buscar aquí dalt aquests vents que venen de popa, que és un vent del sud-sud-oest molt forts, vale? Que ara actualment no estan gaire formats, però com veurem, mira, en 24 hores, ens trobem que estan bastant dissolts, però s'estan començant a formar. Nosaltres ens trobem aquí amb 17,6 nusos més o menys del través, i en canvi en 36 hores podem veure que clarament s'està formant aquí tota aquesta massa de vent que ve del sud-oest, és potent i ens vindrà de l'aleta, que va molt bé, ja que els vaixells en general i sobretot els IMOCAs naveguen molt més ràpid amb vents de l'aleta, o sigui de la popa, perquè m'entengueu així. I què passa? Per què no anem per la dreta? Que seria molt més curt. Primer perquè, com veurem ara, hi ha menys vent i sobretot perquè el vent és de senyida. Què passa? Els vaixells no poden navegar contra el vent, sinó que l'han de remuntar fent un zigzag. I què passa? A part de que navegaríem moltes més milles, les navegaríem molt més lents, pel que us he dit, i sobretot amb els IMOCAs és molt exagerat, i corren molt més amb el mateix vent si van amb rums portants o van senyint. Llavors, en 48 hores, veiem com aquesta massa d'aquí, la de vent que us he explicat, s'accentua i es fa més forta i trobem que estaríem per aquí amb vents de 23, 24 nusos, 22, si anem més a l'est. I en 3 dies, aquesta massa que està anant cap a la dreta ens va portant ja directament cap a les Sables d'Olong, doncs continua formada i amb vents molt intensos, de 23, 22, contra més a l'est ven vents fluixos. Doncs la meva intenció és a partir d'aquí ja fer una corba així i passar exactament entre aquestes dues illetes més o menys, però pel mig de les Açores, ja que les Açores es trobaran al mig d'aquesta mànega de vent ascendent aquí al mig de l'Atlàntic. Com veiem, aquest vent no es dissol, sinó que continua, i en 4 dies continuarà format. Més o menys en 4 dies estimo que estarem per aquí, amb 23, 22 nosets, i com veieu, aquest vent continuarà estable, amb 5 dies també, serà per aquí. Jo crec que amb 6 dies més o menys ens plantarem ja davant de les Sables d'Olong aquí a França
amb un vent fluixet de 9-10 nosets, depèn de si estem més a prop de l'arribada o més lluny, que aquí hi ha 12-13, però bé. Llavors, com podeu veure, si haguéssim anat per baix, haguéssim anat més lents i d'una manera potser estaríem aquí i l'altra estaríem aquí, però és que si haguéssim corregut molt, ens trobaríem aquí, en aquest pou de 5 nusos i tal, de cenyida, i aquí ens passarà gran part de la flota, per no dir tothom, si anem per l'esquerra. Ai, per la dreta, perdó, llepant península. Llavors, per tot això, jo crec que és molt més profitable, bé, és quasi obligat, anar per l'esquerra, a buscar aquesta mànega de vents del sud-oest, que ja us dic que és molt profitosa i ens anirà molt bé. Bé, el que us he dit, que he anat una mica dreta, com això ho podeu veure respecte al Cristau Pir, al l'Ixer France i al Macal, que ells tenien molt al costat i avui estan molt més a l'oest que jo. Això ho he fet per guanyar una mica posicions i perquè jo crec que bé, que per la dreta és una mica millor, degut a que, com veieu, tenim més vent. Ara tenim aquí, més o menys amb 2 horetes, 20 amb 9, i ells, en canvi, estan tenint aquí 20 amb 2, 20 amb 3, i per això he vingut a buscar aquí dalt. Llavors, pel que fa als barcos reals, tenim moltes notícies que han sortit aquesta nit, aquest migdia i tal. Bueno, primer de tot, cal destacar que el Maitrekov continua en primera posició, a un molt bon ritme, però tant la Pívia com a Linktout no li estan perdent pistonada i li estan remuntant moltes milles degut als vents forts portants que estan tenint i estan fent unes mitges altíssimes. Després trobem el Damian Seguin a bord del grup Apicil, que està fent una vent excepcional, i a la seva popa trobem el Buró Valer, que com us vaig dir ahir ha fet una de les més grans remuntades a la Vende des que va parar a reparar la vela en aquella illa. No ha fet res més que menjar-se-li milles en els líders i està fent una remuntada de bojos. I ara sí, més a la popa, espera, aquests no. Trobem aquí el Yes We Can, molt a prop de l'Omnia Water Family i seguit, ara sí, molt a prop del Prismian Group i del Sea Explorer, del Malaysia, de Boris Herman. Més al sud trobem el V&V Mayong, al costat del Maxif. Bueno, no sé com es pronuncia, deixeu-me comentaris si es diu Maxf o Maxif o com es diu. Però bueno. Llavors aquí trobem el Banc Popular de la Clarís, molt al costat de l'Occitana en Provence d'Armel Tripon, que bé, el que ha fet aquest home, aquest patró, ha estat una bogeria, ha passat de passar l'Equador com a últim classificat, sense comptar el Charal, que havia hagut de tornar a les Sables d'Olon per problemes amb les pales del timó. Ha passat d'anar últim a anar aquí en 12ª, 13ª posició. És una absoluta borrada el que ha fet. És cert que porta el vaixell més ràpid de la flota, però igualment no se li ha de treure cap mèrit. Ha fet un sud impecable. Bueno, més a la popa trobem el Purbrest Western Hotels and Resorts, que també va a molt bon ritme. I ara sí, que dels vaixells que encara no han passat al cap de Cabo de Hornos, trobem a la Fabric de Land Rover i la Mican en cap del grup aquest. Després trobem el Medallia, que ha comunicat que ha pogut arreglar els problemes que havia tingut amb el vaixell i que continua a pesar de tot i que, bueno, que ni ve de la boca i dona guerra fins l'últim segon. A la seva popa, molt a prop, trobem el Charal, que també molt destacable la remuntada que està fent. Aquí trobem el Thames for Oceans i aquí trobem el One Planet One Ocean. El Didac en aquesta matinada ens ha comunicat via Twitter, via Instagram, que ha hagut de baixar la major, ja que navegava amb 3 rissos i tenia més de 60 nusos i s'ha quedat navegant només amb el J3, que és un floc molt petitó, una vela de proa petita, i que bueno, se li ha enganxat a la creueta, a la major, ha hagut de pujar al pal al mig del xou de vent, bueno, un espectacle. Aquí trobem el japonès Kijoro Shiraishi a bord del DMG Omori Global One
I més a l'oest trobem el grup Cetin, que bé, també ha comunicat que ha tingut diferents problemes, si no recordo malament, amb la Major i amb un Gènova. I bueno, per això explica per què se li han escapat tant al grup aquest amb els que estaven anant, que ha tingut diverses ruptures importants en quant al que fa veles. I clar, tot això l'ha perjudicat molt. Aquí trobem el Campagne de France, seguit del Campagne d'Ulit Giliti, i finalment, en antepenúltima i penúltima posició trobem el TC For My Planet i l'Stark. En última posició trobem, com ahir, evidentment, el Mercy, que avui per Instagram ens ha ensenyat a través de la compte oficial de la Vendée Globe que ha aconseguit fer diverses reparacions i ja té el barco a punt un altre cop per donar guerra. I bueno, això és tot per avui. Moltes gràcies i vinga, ens veiem. Ciao, ciao.